Carles II l'embruixat ha mort sense descendència. Les seves vastes possessions tenen dos pretendents, Felip d'Anjou, net del rei de França, la potència hegemònica del moment, i Carles d'Habsburg, fill de l'emperador romano-germànic, el contrapès dels Borbons. És la guerra, els Borbons a una banda, a l'altra els Habsburgs amb els seus aliats, i al mig la corona d'Aragó, partidària de Carles d'Àustria, es converteix en l'escenari principal del conflicte a la península Ibèrica. (1714) La guerra a comarques. La ciutat dels setges. El setge a Girona s'ha acabat. Després de 8 mesos, els soldats aliats s'han donat per vençuts i han aixecat el campament que tenien al voltant de les muralles. L'exèrcit borbònic manté el control de la ciutat i ja no el deixarà. Si en els darrers 300 anys s'haguessin fet informatius sobre Girona, haurien parlat gairebé sempre de setges. Només a la Guerra de Successió n'hi va haver 2. Però abans de parlar de la caiguda de Girona, ens situarem al 1710. Aquell any, la ciutat estava sota control austriacista i Carles III la va incloure en la seva ronda de visites a la Catalunya interior. Per arribar-hi, el rei d'Habsburg havia de passar pel Vallès Oriental. El 30 de gener de 1710, el rei Carles fa nit a Granollers. El Vallès Oriental, entre Barcelona, la Plana de Vic i Girona, és una zona de pas i la població està cansada de rebre la visita de soldats de totes bandes. Tot i així, l'arribada del monarca obliga a fer un esforç. Els carrers es van decorar, hi va haver balls de diables, es van contractar cobles de músics i es van recitar textos. La ciutat ha canviat molt. Aleshores només tenia 1.500 habitants, però ja hi havia un dels elements que encara la distingeix. La porxada va ser testimoni de la visita del sobirà. És molt probable que des d'alguna de les finestres d'aquesta casa el monarca fes un cop d'ull a la porxada. Hem de tenir en compte que al segle XVIII el mercat de Granollers ja era un dels més importants de Catalunya. Sempre s'ha fet en dijous i sigui per casualitat o no, el fet és que aquest va ser el dia de la setmana que Carles III va passar aquí. Ara són unes galeries comercials, però aquell dia, fa més de 300 anys, era el casal Masferrer Perpinyà i s'hi va fer un gran àpat. Segons consten els comptes de l'Ajuntament, el tiberi va ser considerable. Hi havia tot tipus de verdures, peix salat, formatge i carn, molta carn. També dolços i, segons diu el registre, una bona quantitat de vi. Carles III havia pogut comprovar el suport dels catalans, però la situació va canviar molt poc després. A finals del mateix 1710, Girona va quedar assetjada. Només 5 anys abans, els borbònics havien hagut de lliurar la ciutat perquè no tenien el suport de la població. Aquesta vegada, però, els gironins hi tenien poc a dir. L'exèrcit franco-espanyol comptava amb 18.000 homes, mentre que només 2.000 soldats defensaven la ciutat. El que va passar a partir d'aleshores ens ho explica en Janot. Girona s'enfronta a l'exèrcit més ben preparat d'Europa en una proporció d'1 a 9. La situació no promet gaire, i menys quan comença el bombardeig el dia de Nadal. Les provisions comencen a escassejar, però de cop i volta arriba una ajuda imprevista. L'artilleria francesa estava castigant durament les muralles de la ciutat quan un temporal de pluja i pedra va inundar totes les trinxeres. La crescuda del rius Ter i Onyar va deixar les tropes atrapades i es van plantejar aixecar el campament. Mes de desembre, fred, un aiguat extraordinari, estem travessant el riu Gallegans, l'Onyar, el Ter, venen els rius, l'aigua puja extraordinàriament i per un moment els francesos es plantegen aixecar el setge. Per què no ho fan? Bàsicament perquè ja havien avançat moltíssim amb les bateries disparant contra la ciutat i perquè ja havien aconseguit infiltrar mines per sota, els miners, els treballant per enderrocar la muralla i troben que amb poc més esforç que facin reixiran, efectivament, com així és, al gener del 1711, doncs aconsegueixen realment enderrocar una part de la muralla que toca aquí, Plaça de Sant Pere, Santa Llúcia, i ja tenen l'entrada franca cap a la ciutat. Quan capitula Girona? Girona capitula l'11 de gener del 11, pensa que quan es fa la guerra, es tallava la séquia monar, per tant l'entrada d'aigua quedava tallada.
És un bloqueig que fa que productes que mai ningú menjaria, os, gat, rata, tenen un preu elevat en el mercat, talment com passa 100 anys més tard amb la Guerra de la Independència, i sobretot el que passa és que després una part de la tropa militar se situa dins de la ciutat, el que diuen els temibles allotjaments militars. Una casa d'acollir, un caporal, un soldat, amb el que porta de pressió sobre la vida familiar, sobre els impostos i, també diguem-ho, sobre les noies i les dones, perquè aquests xicots són joves, amb molt poc seny, i molta gent fins i tot agafaven els fills, filles, i se'ls emportaven fora de la ciutat perquè no corressin el perill. Al cap d'uns mesos d'aquests fenòmens hi ha una natalitat més elevada perquè hi ha abusos continuats en aquest sentit. Més tard, a l'abril de 1712, crec, Girona torna a patir un altre setge. Efectivament. Aquell moment, aquest cas, és l'exèrcit de l'arxiduc que setja la ciutat. D'abril a desembre, és un setge molt fort, també encara greuja més la situació de la ciutat. Passa en aquest cas, quan ja semblava que la ciutat no podia sostenir-se més, al gener del 13 apareix un exèrcit de 25.000 soldats de França, fan que s'aixequi el setge i Girona queda, diguem, en mans ja definitivament de l'exèrcit francès, i a partir d'aquell moment ja a nivell de Catalunya queden Barcelona i Cardona com les places fortes més importants que resisteixen al setge francès. Amb el control de la ciutat assegurat, comença, com a totes les poblacions, la repressió. En el cas de Girona, com que té catedral, el poder borbònic també es deixa notar en el nomenament dels bisbes. En una carta pastoral, el primer bisbe de Girona va arribar a demanar fidelitat a Felip V si no es volia caure en pecat mortal. Però la repressió també es va fer palesa aquí, a la universitat. La universitat, en realitat, és fundada per un privilegi de 1446 del rei Alfons el Magnànim, però en realitat fins a mitjan segle XVI no comença a donar classes de lleis, d'arts, de medicina també, fins que a la guerra de successió, en 1705 es converteix en caserna i el 1714 s'intenta restaurar però ja no hi arriba a temps. En aquell moment hi entra un procés de deteriorament que no se salvarà fins ja entrat als anys 80 en què es converteix en rectorat de la Universitat de Girona. I aquest escut, amb aquestes àguiles, això sembla dels Àustries. Sí, aquest escut precisament d'aquí de la façana és emblemàtic per la mesura en què a Girona tots coneixem aquest edifici com les Àligues. Ara la gent en diu el rectorat de la universitat, però tothom encara és l'edifici de les Àligues. Perquè hi ha aquests dos escuts, una banda dalt de tot a l'escut de la monarquia, amb la corona, l'àliga, els components de la monarquia, en aquest cas austriacista. I a sota hi ha l'escut de la ciutat, que hi ha aquests àngels que sostenen l'escut de Girona i que conjuminen els dos escuts la propietat de la ciutat amb un privilegi concedit pel monarca, en aquest cas Alfons el Magnànim. Ramon, hi va haver molta repressió aquí? Sí, realment la repressió es pot dibuixar en diferents nivells. Un primer, el més important de tot, és que s'acaba amb l'abolició de les constitucions, els furs de Catalunya, per tant, el que diu en Feliu de la Penya, és el fin de la nació catalana, aquella època ho escrivia en castellà, no? Però també molt important s'acaba aquell concepte de sobirania compartida, que el rei venia, jurava les constitucions i pactava amb les Corts Catalanes. Això també s'acaba, una repressió lingüística brutal, tota la documentació passa a ser escrita o castellana, els corregiments s'imposen sobre les vegueries, els capitans generals, la figura del jurat, que era el conseller de la ciutat, passen a ser regidores, és a dir, tot és a imitació de Castella, tot és una assimilació, i finalment a nivell econòmic imposen el cadastre, que és un impost de càstig, per dir-ho així, i la ciutat fins als anys 30-40 no aconsegueix recuperar, pensava que és una ciutat de 4.300, 4.400 habitants, no aconsegueix recuperar una miqueta l'hàlit i la potència, però si al llarg del 18, a final del 18 arribarà als 8.000 habitants, i s'acostarà un període molt difícil fins a la Renaixença, serà una supervivència que bàsicament és el poble. Els fets de Girona eren molt importants per a Catalunya, però si alguna ciutat hi tenia un interès especial, aquesta era Olot. Durant tota la guerra, la capital de la Garrotxa va ser el lloc de pas de les tropes. A l'Hospital de Sant Jaume, que encara conserva la seva portalada original, hi varen ingressar molts ferits de guerra. Tot i que no hi va haver fets militars destacables, un olotí hi va tenir un paper important. L'espia Rafel Planella, conegut amb el malnom de Dimoni d'Olot, va ser un agent doble que enganyava els francesos. Quan el duc de Nualles va lliurar-li una carta amb instruccions per a l'exèrcit, el Dimoni d'Olot en va redactar una altra imitant-li la lletra i va fer fracassar tota una operació. Tot i això, l'avanç francès no es va aturar. El moment més tens es va viure pels voltants del convent del Carme.
Els olotins van assaltar els magatzems de gra que hi havia en aquesta zona per por que quedessin en mans franceses. Finalment, els borbònics van guanyar l'accés a Olot en una batalla a Castellfollit de la Roca. Un cop superat aquest punt estratègic, Olot ja no hi podia fer res i el juliol de 1713 van haver de retre obediència a Felip V. Tot i que els borbònics ja dominaven Olot i Girona, encara hi havia revoltes per tota la Catalunya interior. A Arbúcies, a la comarca de la Selva, la presència dels soldats no va ser ben rebuda. Des que va començar la guerra, els arbuciencs han hagut d'acollir tropes contínuament. Així que quan el 13 de gener de 1714 arriben 800 soldats, la vila n'està tipa. Diuen que l'alcalde els va oferir allotjament als afores i que els militars li van respondre amb insults i fins i tot amb algun cop. El sometent d'Arbúcies ho tenia decidit. Calia alçar-se en armes. L'alçament es produeix a la tarda-nit del 13 de gener de 1714, quan les tropes borbòniques, els dos regiments de valons que han arribat a Arbúcies, acampen i causen alguns estralls entre la població que llavors es comença a organitzar i a preparar per l'endemà tenir lloc una emboscada per intentar derrotar aquestes tropes invasores. I els milicians vestien així com ho veiem aquí? Sí, això és una il·lustració a partir dels treballs d'en Francesc Riart, que ens va recrear un sometent d'Arbúcies. Era gent del poble, gent de pagès, dels masos, que tenien fusells, escopetes i que estaven disposats a servir a la comunitat i s'organitzaven entre ells. I aquest parell d'aquí són tropes borbòniques? Sí, aquests justament són els valons, les tropes d'èlit dels exèrcits borbònics, mercenaris de mitja Europa, que conformaven els dos regiments, 800 soldats que van arribar aquella nit a Arbúcies. I aquest és un dels coronels que comandava el regiment, els regiments de Newport i Ostende, el coronel Franclier, del qual n'hem pogut recuperar les seves memòries a la Biblioteca Nacional de París. Els sometents, en general, es convocaven amb repics de campanes. Aquí ho van poder fer així? Creiem que no, perquè literalment el poble estava ocupat. Pensem que llavors Arbúcies tenia com a màxim 200 habitants, el nucli urbà, era un nucli molt reduït, i sabem per les memòries del coronel Franclier que els oficials van ocupar les 6 cases més grans de la plaça, entre elles segurament l'actual seu del museu, i la resta de la tropa, els 750 soldats, es van estar just als exteriors d'Arbúcies, al voltant d'una gran foguera, per protegir-se. Per tant, la comunicació havia de ser avisos de casa per casa i avisant a la resta de gent per preparar l'emboscada l'endemà. El 14 de gener al matí, els dos regiments de valons van iniciar la marxa cap a Viladrau. Els belgues eren molts més, però els rebels coneixien el terreny com ningú i tenien un pla. Havien avisat el sometent de Viladrau, d'Espinelves, de Sant Hilari, que a Trenc d'Alba tallessin els troncs en un mas situat uns 2 quilòmetres riera amunt, al Pujol, per barrar el pas a l'avantguarda de l'exèrcit borbònic, i així va passar. Allà van ser aniquilats pel sometent d'aquestes poblacions que els esperaven. En lloc de continuar el seu camí cap a Vic, van decidir recular cap a Hostalric. I el sometent d'Arbúcies havia preparat una altra emboscada en l'indret anomenat el Malpàs, les penyes de Grau Sala, on amb els troncs caiguts van fer una gran barrera que va ser impossible de franquejar en un primer moment per als soldats borbònics. Fins i tot van haver de desmuntar dels cavalls, parapetar-se darrere per resistir el foc que els estava arribant dels sometents que estaven uns 200-150 metres a un nivell superior. I això va ser una bona estratègia? Van aconseguir passar? Al final van aconseguir alguns superar aquesta barrera, ell ho explica, el coronel Franclier, que amb 30 soldats va arribar a la plaça d'Arbúcies, van tirar a terra la porta de l'església a cops de destral i allà van fer un punt de fort per esperar la resta de soldats. Ell diu que amb uns 200 soldats aconsegueixen tornar a entrar a Hostalric. Això devia ser una gran derrota per les tropes borbòniques. Com s'ho va prendre el duc de Popoli? Va organitzar una expedició de càstig de grans proporcions. L'1 d'abril van caure sobre Arbúcies uns 5.000 soldats borbònics comandats per 3 generals, Bracamonte, en Fienes i en Carafa, perquè Arbúcies era un símbol, perquè l'indret era el rerepaís que donava refugi i municions i subministraments
els fusellers de muntanya encapçalats pel coronel Armengol Amill. Hi ha dites populars que recullen aquells fets. Sí, la més coneguda és Arbúcies i Indespúcies mata balons a cops de bastons. A cops de bastons, precisament, no va ser, crec. No, sembla que la realitat va ser diferent. Els oficials els hi van respectar les vides, van ser portats a la plaça de Cardona i la resta de presoners van ser ganivetejats, lligats de dos en dos i llançats dalt d'una penya, una mica per l'esclat d'humiliació, d'aguantar durant tant de temps aquestes humiliacions per part de les tropes borbòniques. Amb la batalla d'Arbúcies acabem, però com sempre us deixarem amb el testimoni d'una persona destacada. Avui volem fer un homenatge a un home imprescindible per entendre tota la guerra, l'historiador Francesc de Castellví. Més i més bombes! No se us acabaran mai, malparits! Escampeu tant de soroll a mort per dir-nos que el destí és a punt d'atrapar-nos. I no dubto que havíeu convençut d'això a molts d'aquells valents que han decidit sacrificar-se tot atacant-vos i de passar d'endur-se amb ells algun dels vostres. Tanmateix, a mi no em convencereu. A mi no em convencereu que ja sóc un cadàver, ni per 1.000.000 de bombes. Possiblement, al final, prendreu Barcelona i guanyareu. I voldreu que tot sigui silenci només perquè s'escolti el vostre discurs de la victòria, amb les mentides que usen els vencedors per glorificar-se. Però jo, humil capità de la companyia dels balloters, sobreviuré. Ho juro per Déu, i m'ho juro a mi mateix, perquè la meva veu i la meva memòria esdevinguin les dels vençuts. No sé quan ni on, però deixaré testimoni de com omplíeu les presons fa anys, de com destruíreu Manresa, de com castigàreu Girona, com avui castigueu Barcelona, i també de com ens hem equivocat nosaltres, de com hem estat de vegades els nostres pitjors enemics. Sobreviuré, i tant de bo també sobrevisqui aquest país que agonitza.